Les primeres setmanes de la pandèmia, tot i que aquí a les Terres de l'Ebre la situació no va ser tan greu com a altres regions sanitàries, hem de reconèixer que estàvem com a mínim aclaparats, estàvem confusos, estàvem com atordits, no sabíem ben bé què havíem de fer i crec que vam respondre una mica instintivament. Sabíem que havíem de fer nous espais per a ubicar aquests malalts amb Covid greus i sabíem que havíem de reclutar persones que no tenien experiència, o sigui que les havíem de formar i les havíem d'acompanyar. Així que imaginem una mica la situació. Havíem de treballar en uns espais que no estaven especialment dissenyats per atendre malalts greus i amb personal que no estava completament format. A més, físicament estàvem molt limitats, teníem aquells epis estranys que no estàvem acostumats a tindre i unes limitacions físiques que com no les havíem tingut mai. Si aquí afegissis que els familiars no entraven, estàvem com, realment era una situació fora totalment de la normalitat. Era inclús hi havia moments que pensaves que estaves completament deshumanitzat. No era una cosa a la qual poguessis trobar una lògica i un sentit. En les primeres fases, les emocions que dominaven eren les negatives. Estàvem preocupats, estressats, angoixats. I a poc a poc pues, clar, les emocions se van anar tranquil·litzant i van apareixent les emocions positives i els mecanismes de compensació. Penso que si no hagués sigut per la maduresa psicològica que tenien la majoria de les persones, no haguessin pogut mantenir l'estabilitat ja individual i com a grup. A tot aquest context estrany, penseu que estàvem davant d'una malaltia completament desconeguda. No teníem cap tipus de referència, no hi havia evidència científica clara. A medicina estem acostumbrats a treballar amb cert grau d'incertesa, però el nivell d'incertesa que teníem en aquell moment era extraordinari. No teníem ni idea de la trajectòria, de l'evolució que podíem esperar de la malaltia, no teníem cap tractament eficaç, i això et creava aquella sensació de que a lo millor eres tu que no estaves prou preparat i que no tenies la capacitat ni l'habilitat de tractar aquelles persones apropiadament.